Connectem amb en Nacho Álvarez, delegat i portaveu del sindicat de Mossos d'Esquadra. Bona tarda, Nacho. Doncs, bona tarda. Volíem preguntar, sobretot, primer de tot, com es troba el vostre company ferit després de l'actuació d'ahir? Doncs bé, està estable dins de la gravetat. No s'haurà de fer, de moment, cap tipus més d'intervenció, però bé, de moment està estable, ingressat a l'hospital i des d'aquí esperem que es recuperi el abans possible. Fora de perill, suposem, no? Sí, per suposat, fora de perill. Entesos. Nacho, el que nosaltres vam viure ahir va ser, pels catalans, dic jo, que com una pel·lícula, perquè poques vegades podem veure una persecució d'aquesta mena. Sí que ho hem sentit quan la gent s'escapa d'atracar un banc o de robar alguna tenda, alguna botiga, però ahir va ser una persona que va entrar en un lloc, que va tirar trets i que va ferir 3 persones i amb aquesta fugida encara va ferir un mosso d'esquadra. O sigui, una situació fora de control. Suposo que vosaltres teniu un equip especial per controlar això. Sí, bé, quan hi ha incidents amb armes de foc, i més quan no és només en un local, sinó que hi ha territori pel mig, doncs clar, la de serveis i de companys que s'activen, tant trànsit, policies locals, els companys de la sala de coordinació del 112, l'helicòpter, el GEI, ARRO... Bé, hi ha una mobilització de recursos brutals. Si us en recordeu, no fa gaire temps també a Andorra, a Osca, també va haver-hi per part de la Guàrdia Civil una intervenció similar d'un fugitiu també que anava armat i també, de fet, va disparar als companys de la Guàrdia Civil. Però bé, són coses que no passen cada dia, gràcies a Déu, però la veritat és que quan ocorreixen, clar, l'adrenalina puja i tenim moltíssima feina. Com podeu veure a les imatges que pengeu, hi ha sanitaris, hi ha una sèrie de recursos molt gran. Perquè, Nacho, i suposo que hi ha fugitius que al final acaben cedint o per la pressió o perquè senzillament ja veuen que està fora, que no poden fer res més. Però aquesta persona en concret, Nacho, o sigui, li era igual, o sigui, anava fins a les últimes conseqüències. Vull dir, els Mossos d'Esquadra, per lo que hem entès, o el que hem sentit, vull dir, en van haver de fer, meravelles per no carregar-se'l, entre cometes, perquè ell anava a per totes. Sí, és així. Hem de pensar que la policia no s'aixeca a les 6 del matí amb la intenció de matar ningú ni de fer-se mal, però sí que ens aixequem amb la idea de tornar a casa amb la família, d'una peça. Dit això, clar, aquest senyor que estava fora de si, més armat, a part preparat amb l'armilla antibales, estava disposat a fer mal i emportar-se pel davant el que fes falta. Per sort, amb el vehicle, al final es va aturar amb el vehicle i es va fer fora amb un mas. Però si aquest senyor hagués agafat el vehicle, estaríem veient imatges com es veuen als Estats Units de persecució amb els vehicles per l'autopista, per carreteres, fent mitja volta i posant en perill i en risc la vida dels conductors i dels ciutadans que estiguessin pel carrer. Clar, Nacho, amb la pressió vostra el vau aconseguir, diguéssim, aïllar cap a aquest mas i allà vau poder controlar, però evidentment entra en una ciutat o torna a Tarragona i sense... clar, és que no tenia fi aquest home. Una qüestió que volien abordar amb vosaltres, Nacho, és el tema de les armes. Segons han explicat els responsables de l'empresa en la que treballava, doncs ells, aquests treballadors, com que han de portar armes en alguns casos, doncs passen uns exàmens molt exhaustius. Però el fet és que aquesta persona tenia moltes armes a casa seva perquè era aficionat. Aviam, Nacho, com t'ho diria, com ho controlem, això, perquè no es descontroli i puguem veure imatges com aquesta o successos com aquest més seguits, com passa, com per exemple, a països com els Estats Units? Sí, doncs mira, anem a pams. El control de les armes i explosius ho té la competència exclusiva la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil, doncs, diguem, té una relació de totes les armes de les persones i empreses que poden fer servir un seguit d'armes. Dit això, doncs, aquesta persona, si era aficionat a les armes i tenia algun tipus de llicència federativa de tir esportiu, de tir olímpic, doncs podia tenir una sèrie d'armes. El que ja ens sobta més és que tingués aquest volum d'armes i aquesta munició, diguem, aquesta capacitat de foc, i més amb la feina que tenia, i si a part tenia un tipus de patologia psicològica o estava de baixa per depressió, pel motiu que fos, que no se'ls retirés o se'ls intervingués aquesta arma i ho deixés en dipòsit a la Guàrdia Civil. Això serà una cosa que a nivell judicial els companys d'investigació que faran l'atestat i les diligències cap al jutjat, doncs això el jutge ho haurà de valorar i a partir d'aquí esperem que el Ministeri de l'Interior i la Guàrdia Civil prengui
potser cartes en l'assumpte i potser hagi de modificar o fer algun tipus de cosa, perquè no és habitual que la gent que tingui baixa, i més per un motiu psicològic, doncs pugui tenir encara a la seva disposició aquest seguit d'armes. Dit això, doncs bé, no és habitual. Sí que és cert que les empreses de seguretat, per fer el servei d'arma, doncs tenen una guia, diguem, de transport per agafar l'arma des de l'empresa, anar a la feina i tornar a deixar-lo a l'empresa, però bé, hauran de veure ara aquestes armes si eren de titularitat seva o eren de titularitat de l'empresa. Volem pensar que si no eren de l'empresa, si ja no estava treballant, les va aconseguir per una altra via o eren de propietat pròpia. Clar, perquè, Nacho, el que més o menys estàs explicant és que la Guàrdia Civil té constància de quan nosaltres comprem armes, sobretot perquè tenim el permís d'armes, no? I llavors s'han d'anar registrant aquestes armes. Llavors la Guàrdia Civil sabia que aquest home tenia algunes armes, tampoc ho sabem, perquè com estàs dient no sabem si algunes les va comprar, diguéssim, sense declarar-les, no? Perquè, clar, si la Guàrdia Civil sap que una persona de baixa, com tu bé estàs explicant, té aquestes armes i no hi ha un control, no s'acosta, et dic la Guàrdia Civil com podria dir qualsevol persona o grup o plataforma que es dediqui, diguéssim, a controlar això, no? Però, clar, hem d'estar al dia amb aquestes coses. No podem deixar que una persona que estigui de baixa en unes condicions que no són les òptimes tingui 6 armes de foc a casa. Doncs per això li deia, hi ha, per exemple, països del nord d'Europa que fins i tot quan un metge prescriu un medicament que pot provocar somnolència, ja directament li surt a la Direcció General de Trànsit i a la policia que aquella persona s'està medicant i que pot portar a la seva medicació un problema en la conducció. Doncs si a aquest senyor li van prescriure una baixa, doncs aquesta baixa hauria d'anar als estaments oportuns de control d'armes i si aquesta persona tenia una arma i estava de baixa psicològica, doncs se li hauria de comissar de manera temporal fins que es trobés bé i fes de nou els exàmens per poder dir que aquesta persona les podia tornar a tenir i utilitzar-les, vaja. Doncs, Nacho, és possible que siguin més complicats els exàmens psicotècnics per treballar, per exemple, en una empresa com Securitas, que els exàmens psicotècnics per poder tenir la llicència d'armes, senzillament? Bé, per treballar a la seguretat privada, per dels requisits estatals que es marquen, després l'empresa és, a nivell intern, poden fer els exàmens cada temps que considerin. Però per al tema de tenir les armes, doncs bé, al final és com la revisió de permís de conducció. S'ha de fer una revisió mèdica a nivell psicològic i també cada X temps i a partir d'aquí, doncs bé, si no s'ha fet aquesta revisió durant 5 anys